Aquest dissabte se celebra a Barcelona la marxa mundial per l'endometriosi, una malaltia relativament freqüent, sense curació, que afecta principalment dones i es caracteritza pel creixement de teixit endometriosi, que ho direm bé, a l'úter, provocant dolors i problemes en el sistema reproductor femení. Saludem ara Cristina Gurrutxaga, presidenta de l'Associació d'Afectades d'Endometriosi de Catalunya. Cristina, molt bon dia. Molt bon dia. Cristina, en aquests minuts que ens queden fins a les, fins a les 10, ens podries primer situar què és l'endometriosi, quins són els símptomes, quin tractament té una mica per la doncs, gent que, li, que no, no, li soni molt la paraula d'entrada. Uh -huh. L'endometriosi és la capa que recobreix l'úter, que s'escama i s'escampa pels òrgans. Els principals símptomes són dolors de regla, còlics, problemes d'estrenyiment, marejos... bueno, hi ha una infinitat de, de símptomes, no? Uh, hi ha una creència que, que, que se suposa que les, la regla fa mal, no? Llavors, uh, uh -huh. dir a la gent que qual, qualsevol dubte que la regla no fa mal i si fa mal que vagin al metge, si us plau. Que no s'assumeixi com una cosa que no queda no, més remei natural, no? no? Clar, clar, perquè d'altres hi ha una malaltia que no es coneix i no es sap. Uh -huh. Mm -hmm. Llavors, aquesta enformatat es va, es va posant en els òrgans, va creant saquets de, de sang, mare, vale? i amb les regles això es va fent gran. Llavors, et fa molt de mal, perquè enganxa òrgans vitals. Escolta'm, Escolta i a partir d'aquí a partir d'aquí la divulgació a través d'aquesta marxa que es, que, es fa, que es fa demà, entenc. Sí, com, com volia fer, volíem fer una miqueta de, de soroll, no?, perquè, perquè ningú la coneix i, i no, la gent no sap, no, no entén, no? Llavors vam preparar un ball, que és el, el dia dissabte 28, a les 5 de la tarda, tothom que vulgui venir a ballar pot venir, està invitats. i després farem una taula informativa i, bueno, estarem allà informant a qui vulgui. Escolta, i a més a més, també, quines són les vies de contacte? Teniu alguna web, algun número de telèfon sí, amb l'associació? A la web és www.endiometrosiscatalunya.com uh, També tenim el Facebook, que és EndoCatalunya, tenim un Twitter, que és EndoCatalunya, i després tenim un correu electrònic, que és endocatalunya.gmail.com uh -huh. Doncs aquestes són eh, les vies de comunicació. Eh, per tant, eh, en aquest cas, demà, on, on, on estan citades les persones doncs, que vulguin...? Eh... A les 5 de la tarda, a la plaça de la Catedral. Farem un ball bastant, bastant bonic, jo crec que ha quedat, i al final bueno, doncs, posarem unes samarretes grogues, perquè el groc és el color de l'enfermetat, per donar-li una miqueta de, de vida, Uh -huh. I, i bueno, fer un acte una miqueta reivindicatiu, però també una miqueta amb calma, no? Uh -huh. Com diríem, sí. Doncs eh, moltíssimes gràcies a Cristina Gurrutxaga per la presidenta de l'Associació d'Afectades d'Endometriosi de Catalunya per haver-nos acostat a aquesta, a aquesta marxa, a aquesta iniciativa de demà i també per fer divulgació d'aquesta malaltia, com dèiem, eh? aquest, aquest sobretot aquesta, aquest consell que, que, el dolor de regla no, no, no és una cosa natural i que, per tant, doncs, cal consultar, evidentment, no? Moltíssimes gràcies a vosaltres per donar-nos aquest espai i que us vagi molt bé el dia el que queda cada setmana. Moltíssimes gràcies a tu, Cristina. Una abraçada. Una bon abraçada. Dia. Sí.